Doncs avui divendres tenim tertúlia de dones, en aquest cas per parlar sobre una qüestió de la que crec que se'n parla poc. És a dir, es filosofa molt, però a la pràctica costa molt de portar a terme. De seguida sabreu de què estic parlant. D'entrada, donem la benvinguda aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu, a l'Emília Dalmases. Molt bon dia, Emília. Bon dia. A l'Helena Roma. Bon dia, Helena. Bon dia. A la Rocío Moreno. Bon dia, Rocío. Bon dia. I a la Magda Torra. Bon dia. Bon dia. Què tal, com esteu? Molt bé. No, digueu la veritat, caloradíssimes, que estàvem aquí, si aire condicionat sí o no. Cert. Només falto jo dir que sí, jo tinc aire condicionat i me'l vaig posar a la pandèmia perquè, escolta, va ser el moment que vam estalviar. En un altre moment no ens anava bé, però mira, justament amb la pandèmia, doncs vam aprofitar. I sí, sí, ja sé que a nivell de medi ambient no és gaire bo, però escolteu, una delícia, eh? Sí, oi? Sí, sí. Però ventilador, millor ventilador, que hem hagut de reforçar-ho i a l'habitació de la nena hem posat ventilador. Dit això, avui volem parlar de... vaja, agafarem com a excusa, no? Com a punt de partida, una campanya que ha iniciat el Consell Comarcal del Baix Llobregat. La campanya es diu El Baix Llobregat Corresponsable i l'objectiu és sensibilitzar sobre la necessitat de que homes i dones es corresponsabilitzin de les tasques de cura. Deia jo al principi que bé, a nivell teòric està molt bé, però que a nivell pràctic és molt, molt difícil de portar a terme. No sé qui vol començar a obrir tertúlia, si no jo aquí llanço... No sé, comencem per l'experiència personal. Emília, a casa hi havia abans i ara aquesta corresponsabilització a les tasques de la cura? Bueno, de fet, jo tinc 75 anys, per tant, s'ha de situar, no? I nosaltres som les filles doncs, de la postguerra, llavors nosaltres ens van omplir el cap que les dones eren les que teníem que fer-ho tot. Sí que és veritat que jo hi vaig lluitar moltíssim perquè no estava disposada doncs, a portar tot la canalla i tot, i vaig a casa nostra, doncs, vull dir, tothom pencava, no? Però penso que és un cas especial, però de totes maneres sempre tens aquell deix de que tu fas més, sobretot a l'hora d'organitzar. A l'hora d'organitzar, la dona porta l'organització. I l'home, bueno, jo penso que en aquella època pocs homes van ajudar a fer això. No? Vull dir, la gent, la dona treballava i, a més, a sobre treballàvem, a fora i a sobre portàvem tota la casa. No? És que si algun home ho feia, també estava mal vist, no? Clar, i si no m'ho feia, que va ser el meu cas, per exemple, en un temps, estava molt mal vist. I ell també ho prenia molt malament, perquè se sentia inferior. No? Va dir que ell volia treballar com a home, no? I portar els diners a casa, que era el que tocava. No? D'alguna manera, jo penso que vaig educar bastant bé els meus fills i el meu fill a vegades m'ho ha agraït, perquè diu, bueno, diu, jo sé cosir un botó, sé planxar la meva roba i tot això, gràcies a que tu doncs, vas dir, bueno, si vols això, doncs tu mateix. No? I llavors vull dir, sí, vaig fer el que vaig poder, però no del tot, eh? Penso que vaig carregar més del que tenia que carregar. Magda, en el teu cas? Bé, jo també no, sóc una mica més jove, una mica més jove que ella, però tinc 65 anys, 66 anys, i jo podria dir que he nascut en una família atípica, perquè per mi era, o sigui, jo ho veia com normal. El meu pare, per exemple, quan eren tots petits, jo recordo doncs, quan tenia 8 anys o així, moltes vegades, sobretot els dissabtes, que era el dia que el meu pare no treballava, i pues, a l'hora de dutxar-nos així, tots dèiem sempre no, que no es dutxa papà, que no, perquè el meu pare era molt tranquil, si ens pentinava quan ens rentàvem el cabell ho feia així amb molta cura. Els caps de setmana normalment li agradava cuinar amb ell. Ell va ser qui em va ensenyar a escombrar, perquè un dia ma mare em va dir, bueno, quan comences a fer coses a casa, i el meu pare em deia, no, nena, que no es fa així, perquè clar, jo escombrava com cap a mi, no? I em deia, no, has d'escombrar així, o coses que... Però jo ho veia normal. I, per exemple, recordo que els diumenges sortíem a prendre el vermut i així, i el meu pare, ell mateix, deia,
ai, dejaros de hacer las camas ahora, vámonos, vámonos. I a vegades passàvem tot el dia. Quan tornàvem, el meu pare deia, el matriste, métete por donde viniste, perquè no havíem fet el llit. I nosaltres som tres germanes i un germà. I el meu germà, potser, doncs, ma mare anava a comprar i havia vist el meu pare que si treia la pols o el que sigui, doncs ell també ho feia. Això no vol dir que sí que és veritat, doncs, que bueno, la mare era la que més, si estaven malalts o el que sigui, però jo pensava que això era normal. Va ser després, quan vaig començar a sortir amb nois, i després quan vaig tenir parella, que vaig veure que no tot era, tothom no era així, i em vaig trobar amb això. Sí. Rocío? Jo, tot i ser més jove, a casa meva hi ha hagut una divisió absoluta de les feines. Bueno, divisió, una càrrega total cap a mi mare. O sigui, mon pare treballava, punto. I mi mare treballava a les mateixes hores. De fet, tenen un negoci conjunt, treballaven les mateixes hores, però a l'hora d'arribar a casa, la que feia la feina, la que feia el sopar, recollia, bla, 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 era mi mare. I jo recordo d'adolescent tenir unes baralles monumentals amb el meu pare, de dir-li, pots moure el cul? Sí, sí, i és ara, amb el temps, que li dic a mi mare, ostres, tu t'has de... O sigui, a mon pare ja passo de dir-li perquè no es baixa del seu privilegi, però a mi mare li dic, ostres, és que tu t'has adonat, perquè ara mi mare ja no treballa, no?, de tot el que has fet, i sí, sí, diu, sí, sí, sí. És que, bé, el meu cap estava que ell estava treballant i és com el que t'han fet construir-te tu al teu cap, que ell treballa més que tu i que hi posa més esforç que tu i, per tant, tu has de fer les coses de casa. Però sí, sí. Sí, sí. Jo espero ara, o sigui, amb la meva parella crec que som una miqueta més corresponsables, però sí, el que deia la Magda, hi ha una part d'adelantar-t'hi, de càrrega mental, que se li diu, que per la manera en què estem educades les dones, doncs sí que com que organitzem més. No hi ha tanta diferència entre la meva parella i jo, però sí que hi ha com tenir-ho sempre al cap. Llavors és com intentar allà com deixar fluir més les coses i no ser l'única de tenir tot controlat, però sí, sí. Helena, a casa teva què? Casa meva. Aquí estem traient els draps bruts, sí, eh? Aquí tots. No, o sigui, jo sí que crec que... O sigui, jo he de dir que, per exemple, jo he crescut amb aquesta idea de que a casa meva tothom feia de tot. Perquè era el que... I realment, no? Però, clar, traient capes, no?, a l'assumpte i anar veient una miqueta i anar aprenent i anar-me de construir i també anar de construir la meva família, no?, a mesura que jo anava aprenent coses. Clar, me n'he donat d'aquesta cosa de la càrrega mental i sobretot d'aquesta obligatorietat. És a dir, jo recordo mon pare cuinar. I mon pare cuinar millor que ma mare, de fet. Però quan li venia de gust, quan no estava cansat, quan li venia de gust menjar una cosa... És a dir, les coses com per gust, una mica, i no l'obligatorietat de la supervivència de s'ha de menjar cada dia tres cops al dia mínim, per, bueno, o almenys jo, per anar bé, saps? Llavors, aquí és on jo em vaig començar a donar de les coses, com, vale, sí, mon pare pues, també netejava o feia la bugada o no sé què, però sempre molts cops partint d'una necessitat seva, no de la supervivència familiar. M'explico una mica aquesta idea? Sí, de dir, sí, feia moltes coses, i cuina, i no sé què, i neteja, i tal. Bueno, i respecte a mi sí que és veritat que jo crec que respecte a qui em cuidava i així sí que estava molt, molt equilibrat. Però respecte a les tasques de casa, sí que veia aquesta cosa de que jo sempre deia, no, si mon pare cuina, mon pare frega, mon pare neteja, quan li va bé, quan no té coses, quan, doncs, jo què sé, inclús venia gent i li venia de gust que la casa estigués net, saps? No perquè de cop i volta dius, ostres, aquesta casa s'ha de netejar, toca, no? Ja. una miqueta així. I després el tema de les cures així més... No neteja i tasques de casa, sinó com les cures cap a les persones. Jo això ja no parlo del meu nucli familiar, que al final jo soc mon pare, ma mare i jo, llavors, que tampoc no hi ha molta més d'esto, però en l'àmbit familiar més gran, amb la iaia i així... O sigui, jo me n'he donat sobretot de la responsabilitat que se li posa a unes persones i unes altres. És a dir, si a una taula, per exemple, que estem un munt de gent, nois i noies, algú se li ha de dir, va, mou el cul, recull plats, saps? El que a vegades, jo què sé, estàs xerrant i no te n'adones que algú s'ha posat a recollir i tal. El típic moment d'ajuda tal, mai és el meu cosí, sempre és a mi. Saps? En plan, és com aquestes dinàmiques, jo crec.
I això, i aquesta responsabilitat de... Jo què sé, ara no visc al mateix poble de la meva àvia, i si li passa alguna cosa, jo em sento molt malament si no me recordo de preguntar-li cada dia com està, en canvi sé que, doncs, uns cosins així, potser no és d'aquesta manera, saps? Uh-huh. I jo crec que és aquesta com responsabilitat extra que se't posa, no? Uh-huh. Que no vol dir que no ho facin. Vol dir que se't responsabilitza si no ho fas. M'explico la diferència en aquest sentit. I tant, i tant. Estem parlant molt de les tasques de cura de la llar, no? que al final són també de cura de la família, però com apuntava l'Helena, també hi ha la cura dels fills i filles, i ara també, ja fa anys, però ara també la cura dels més grans, no? De persones amb graus de dependència... en alguns casos bastant elevats, no? Que ja sabem com està la situació amb residències i amb centres de dia i de més, i moltes famílies han de carregar, doncs, quan dic carregar, s'entén, eh? O sigui, no és una càrrega, però sí que realment és una càrrega emocional i és una càrrega més de feina que probablement la majoria de familiars la fan de gust perquè al final és la teva mare, és el teu pare, és el teu fill, la teva filla, vull dir que estem parlant de càrregues que es porten doncs, per responsabilitat, no? Però clar, totes aquestes tasques de cura, en la major part dels casos, recauen en les dones. Jo ara estic pensant, per exemple, en l'institut de la meva filla, ja passava a l'escola, però a l'institut passa el mateix, si la nena no es troba bé o es posa malalta, truquen a la mare. És curiós, tenen el telèfon dels dos, és a dir, quan tu fas la preinscripció o quan valides, no, les dades l'any següent, segueixes posant el pare, la mare, els telèfons de tots dos, de la feina, el personal, i tot i així segueixen trucant a la mare. Jo pensava que era jo perquè m'havia posat primer. Tinc la mania perquè quan posen pare i mare, doncs jo primer poso la mare i després poso el pare perquè penso, jolín, a veure, perquè no podem canviar l'ordre, no? Sembla que sigui sempre primer el pare i després la mare. Jo canvio l'ordre. I vaig pensar que potser era per això. Després, parlant amb altres companyes, em van dir que no, que sempre les trucaven a ell. I vaig dir, vosaltres vau posar-vos al principi, quan vau fer la inscripció, i em van dir, no, ho vam fer per ordre, no? Em sembla que primer posava el nom del pare, vam posar el nom del pare, després el de la mare. Llavors em vaig adonar que això no era normal, però sí que era habitual. Sí, jo he de dir que el meu petit granet de sorra que faig, bueno, he sigut monitora del llaurador durant molt de temps, per molta consciència d'això que estàs explicant, sempre tocava el pare, sempre. O sigui, és una cosa que he fet sempre, però amb molta consciència, de dir, no em ve de gust ara trucar a la mare, trucaré al pare. Conseqüència? Dos, bueno, tres, hi havia tres pares, truca al pare, no? I llavors el pare diu, ostres, em toca, tal, no sé què, vinc, tot bé. Opció dos, molts pares no agafaven el telèfon, és a dir, crec que també les mares hi havia com allò sempre posat de, jo en el meu cas, pues, cases d'estius i tal, de, jo què sé, la meva criatura està en un casal d'estiu, i si li passa alguna cosa d'estar atent al telèfon, cosa que els pares, no és que no agafessin la trucada, sinó que no estaven atents al telèfon, val? Això passa molt. I llavors, la tercera opció inclús m'ha arribat a passar de jo trucar a un pare que vingui la mare. Sí. I que la mare també hagi de, ostres, que has vingut, que estaves de vacances, no sé què. No, estava treballant, tal, però m'ha trucat que estava malament i he anat. O sigui, de, ja aquest tercer pas de dir, ja no només que no et responsabilitzes, sinó que li passes com la tasca a una altra persona, perquè la teva feina és més important. No? Jo no sé les situacions de cada persona, no? Però jo no veia ni mares que venien del costat, ni, o sigui, gent que havia hagut de fer quilòmetres, agafar el cotxe, tal, deixar la feina també, o sigui, no era que una cosa de practicitat. I m'he trobat en aquestes situacions, però sí, ja et dic, jo amb molta consciència ho feia sempre de trucar als pares primer. Està molt bé, això. I tant. I tant, i tant. Sí, però jo, per exemple, amb la meva feina d'assistent social, això ho he vist sempre, que la persona que, quan havia algun malalt, alguna persona amb discapacitat, excepte alguna excepció, sempre és la dona. I no sempre per pròpia voluntat. A vegades, la majoria de vegades, és com quasi imposada ja per la pròpia educació d'on vens tu, i malgrat que en el fons no vulguis o que et sentis d'alguna manera atrapada ja dins d'aquest sistema, ho fas. Perquè la teva consciència ja et diu que has de ser tu, encara que sigui el familiar que sigui, inclús fins i tot encara que sigui la sogra, que llavors, vull dir, que és la mare del teu...
I a més, les professions de cura... Jo quan vaig començar a estudiar treball social érem 100 i escaig persones a la classe, només hi havia 5 homes. Les infermeres, la gran majoria... Ara sí, fa temps que hi ha infermers, però no fa tants anys. Les professions de cura eren dones. Les minyones sempre han sigut dones. Els cangurs... Ara comencen a haver-hi, sí, però sempre han sigut dones. Hi ha la mateixa... encara que sigui només en el pla professional, és que les cures ja eren les dones. Jo, o sigui, crec que és una qüestió que les cures... O sigui, hi ha com els dos mons, no? El públic i el privat. El públic és el del treball, el de la política, i el privat és la vida domèstica, no? Llavors, totes aquestes feines, per molt que s'hagin professionalitzat, segueixen en aquest àmbit privat, domèstic, llavors no són socialment les importants que són les que aguanten l'economia, però bueno, això ja és un altre tema. Llavors, clar, les dones ocupen la part privada, per tant, per molt que s'hagi professionalitzat, se'n deduca perquè ocupem la part privada i els homes ocupin la part pública. I el tema de corresponsabilitzar també passa per la famosa frase dels anys 70, lo privat també és polític, fer tota aquesta part privada que passi per la vista pública. Per exemple, no estic afiliada a cap partit, però va passar una cosa amb el Ministeri d'Igualtat, quan estaven la Irene Montero i companyia, que no recordo quin partit polític les va denunciar perquè havien utilitzat una becària per fer-se càrrec de les filles d'un parell del ministeri. Això no va acabar en res i era simplement que el grup de dones que estaven, de dones i homes i donis i homes, estaven treballant allà, portaven els seus fills. Llavors, entre tots i totes cuidaven els seus fills. Llavors, clar, això és com la vida privada passa a la pública, i ja no la pública de dir una fe... No, és que passa a un ministeri. I és impensable, això és impensable, cuidar a l'hora de treballar. I clar, aquí és el sistema que també s'ha d'obrir. No només hem de corresponsabilitzar a la part pública, sinó també a la part privada, perquè si no mai deixarem de donar-li a les cures... mai deixarem d'infravaloritzar les cures, si no passen a la part pública. Avui dia encara és molt estrany que truquin a un pare perquè un nen està malalt, jo ho dic emprant a escola, no? I aquell home deixi el treball i vagi a la d'allò. També ha anat evolucionant, amb els anys hi ha casos que sí, I després també, en un principi, l'escola, les entrevistes, des de fa molts anys i fins fa 8 o 10 anys, venia la mare sempre a l'entrevista per parlar del nen. I ara, doncs, això ja no es dona. En molts casos ve l'home i la dona. La cosa va avançant, però a poc a poc. En canvi, si mires la implicació en les AFAs, les associacions de famílies, d'alumnat, doncs els pares, veus que el percentatge moltes vegades és molt superior en les dones, no? Com que se senten més responsables de l'educació dels seus fills. O s'impliquen més a nivell de centre escolar, com a mínim. Igual a casa, no sé, tots els ajuden. Sí, jo creia que no, que cosa estava canviant, però tinc una neboda que just la setmana vinent farà 3 anys i els meus cunyats m'ho diuen, que de totes les famílies de la llar venen dos pares, si són 20 nens, van dos pares, la resta són mares. I és com, ostres, tu, gent que està en la seva trentena, potser quarantena, que ha tingut una altra educació, que portem 5-6 anys parlant, donant la turra, i no... I no canvia. No canvia. No, canvia una mica, perdó. Perquè jo, per exemple, la meva filla té canalla i tal, i ells tots dos són corresponsables, i ell porta una a l'escola i l'altra, doncs s'ho munten, no? Però de totes maneres, la dona, l'organització de la casa, la continua portant ella, canvia, però a poc a poc, i això sent molt progressista, o sigui, partint tot. Imagina't, no? Helena. Jo crec, és això, no?, el que assenyalaves, de que
hi ha certa part de dir, ostres, jo em pensava que tot el que es va fer, potser des de fa 10 anys, no, que portem molt de temps amb una nova onada, per dir-ho d'alguna manera, no, de parlar d'aquests temes obertament i tal, que jo m'imaginava en aquest punt que hi haurien hagut més canvis. És a dir, no estan a venir suficient. O sigui, jo, al meu veure, i ho veig també amb... Bueno, jo és veritat que no tinc moltes persones al meu voltant que siguin mares o pares, però igualment, des de l'educació del llibre i tal, es continua veient del pal. Ostres, per edat, tu ja has rebut aquesta educació, tu ja t'has hagut de, no? Tu ja has pogut, has tingut l'oportunitat de reflexionar perquè molts cops no està tan lluny de la meva edat. I sap greu, no? O sigui, sap greu aquest punt de dir, vale, si han canviat les coses, però haurien d'haver canviat molt més. I no ho està passant. I per què, no? També una miqueta anar aquí. O sigui, perquè al final crec que malauradament és molt còmode estar en el lloc del privilegiat, no? En plan, no, si ella hi va perquè vol, si ella... Saps? Aquest punt de perquè vol, bueno, perquè vol que es facin les coses, vol que es faci bé, vol que es faci a temps, té aquesta càrrega mental i per tant l'acaba agafant doncs, la dona normalment, no? Aquest perquè vol, molts cops també t'has de qüestionar d'on ve aquest perquè vol. Si jo li dic que t'ajudo, ja, bueno, és que potser és aquest el problema, sí, no? Sí. Clar, però, i a més, vosaltres que sou més joves, d'alguna manera... encara que no sigui dins de l'àmbit de la llar, pues fora, per l'educació, la gent que us envolta, la gent jove, les converses que es poden tenir i com hem anat evolucionant, una mica més fàcil ho tenir, no? Però jo, per exemple, que el que explicava, no? Que vaig començar a adonar-me que no era vivia en una família típica, sinó que era bastant atípica, perquè, per exemple, el meu pare era el que més anava a les escoles, el que... però ho feia perquè li sortia d'ell, no? De parlar amb els professors, el que sigui. Si arriba, els diumenges, per exemple, ens barallàvem per rentar els plats, toca tu, no et toca tu, i llavors, perquè el meu pare... no volia que fos ma mare, deia, que nosaltres teníem les nostres coses, no? I sempre dèiem, bueno, pues, ja ho farem quan vinguim, quan hem de sortir perquè hem quedat a tal hora, i quan tornàvem qui havia rentat els plats, el meu pare. Però quan jo em vaig... a veure, la meva generació també vam fer un canvi. Un pas molt gran, vam fer un pas gran de la història... dels anys 70. Exacte, i jo em caso amb una persona... que penso que té les mateixes idees que jo i em vaig quedar parada, per exemple, quan deia que la dona bueno, ell era músic i un company treballava, la dona treballava, deia, la dona li treballa. Jo no havia sentit en ma vida això, no? Li treballa. I jo em vaig quedar, o em deia... Wow. Algun dia que volia provar algú que li havia ensenyat una cosa per cuinar, em deia, que tens pebre? I jo... Jo deia, no. Ai, no tens pebre? Dic, no, jo no. Mira per la cuina que hi haurà pebre, potser sí. Però fins que un dia vaig veure que no anava mai a les classes de quan fèiem reunions escolars i vaig dir, em trobo fatal. No puc anar, has d'anar tu perquè em trobo molt malament. Perquè volia que anés, és que estava farta ja. O sigui, tens que... Com tu fas? Si no vols discutir ni res, amb una persona que és que no ho entenia, perquè havia viscut amb una família, que la mare, o sigui, tots eren homes, i li deien, porta'm un tros de pa, i la mare s'aixecava i portava el pa. I abans d'anar a dormir feia, jo no sé com es diu això, ella deia fer la gira, els obria el llit abans d'anar a dormir a tothom. Hosti, i dic, clar, si ha viscut amb una família així, tu què fas? Yeah. I, a veure, teníem la mateixa edat. Sí, sí. Jo penso que és molt important el canvi que ha fet aquesta generació de 30 i tants amb els homes de la nostra generació, que abans no s'hi plantejaven això. O sigui, tenies que dir, bueno, et toca a tu, vull dir, no ho faig, és amb aquest plan que és el que feia jo, no? Però avui dia hi ha homes que s'ho plantegen, no? Diu, bueno, jo he de canviar aquest, això ho he de... no pot ser, no? Hi ha homes, no tots, perquè hi ha... Bueno, parlem de petits cercles, perquè després tu vas pel món i veus la gent com s'ho munta i realment els homes passen de tot, no? Però en petits cercles i persones doncs, que són conscients que tenen uns privilegis que no els hi corresponen, no? I llavors aquesta gent s'esforça. I jo també, vull dir, amb això sí que ho veig, bueno, amb amics dels meus fills i tot, no? Que s'esforça, clar, costa, els hi costa perquè no tenen l'hàbit, no? I els hi costa, però sí que hi ha un canvi, eh? Perquè als anys 70 les dones anaven molt endavant, però carregàvem tot, mare meva, no pot ser, carregàvem tot, eh? I els homes, doncs, anaven una mica remolc, i no s'ho plantejaven, perquè ells estaven molt còmodes.
Sí, sí. Respecte a això que comentaves, crec que és important també això que deies de que ni t'ho plantejaves, perquè crec que aquesta potser és la clau del canvi que sí que potser hi ha en els nostres temps, no? De cara, doncs, tu, per exemple, fes aquesta cosa de ostres, és que vaig haver de dir que em trobava malament. Crec que el bo de la nostra generació és que potser, tot i que no surti de natural, sí que tu pots posar fàcilment les cartes sobre la taula i dir, està passant això, perquè l'altra persona ja sap de què li parles. És a dir, potser per inèrcia no està d'esto, però jo crec que una molt bona avantatge que estem trobant ara és que d'haver-ho parlat tant i haver aixecat tant aquest tema, tu sí que ara pots fer un toc d'atenció i dir, no estàs, doncs això, no? La càrrega mental no s'està dividint. Abans no es parlava de càrrega mental. Saps? Abans que tu t'anessis a dormir pensant en tot el que has de fer demà, abans de que la resta de famílies ja vés, era cosa teva, perquè tu vols fer-ho així. I ara es pot parlar de càrrega mental i tal, i crec que és molt interessant aquest punt, no? De dir, bueno, s'esforcen i malauradament encara ens toca fer a vegades el toque d'atenció, però ja hi ha aquesta base creada com perquè tu puguis parlar fàcilment del tema i molts cops es revive. De totes maneres, jo també és veritat que també una altra cosa que comentaves que em sembla molt interessant és que això és el que veiem potser en el nostre entorn. Jo crec que això fa molt l'efecte aquest de Twitter, bueno, de X, que tu et penses que tothom pensa com tu perquè tothom que tu segueixes pensa com tu, llavors clar, tot el que t'apareix és com tu penses, llavors et penses que el món és fantàstic. No. I surts i dius, hosti, no? En plan, què és això, no? Això té un nom, ara no me'n recordo, efecte, no sé què. Bueno, és com un efecte bombolla, no? En el qual tu et relaciones amb gent que pensa com tu, per tant et penses que tothom pensa com tu, i no és així. I jo crec que malauradament aquí és on te trobem potser més les diferències, no? En el que no és com... O sigui, altres exemples, per exemple, de potser coneguts o amigues meves que doncs, no són tant de la meva manera, no? Que, ui, perdó. I jo després veig com s'estan desenvolupant els nostres nuclis familiars d'alguna manera a nivell relacional parella, vale? I ja veig que van cap a un altre cantó molt diferent al meu. I em sobta molt. I ara ja ho he pres, que no tothom és... o sigui, per mi l'opció no estava tan bien, saps? Però en comparació dic, hòstia, és que malauradament haurem d'obrir més els ulls i hem d'entendre que també les nostres realitats no són les de totes i això sí, també s'ha de tenir en compte. Això és veritat, que hi ha moltes realitats convivint en un mateix moment i que no sempre s'ha avançat tant, no? com ens pensem. Tot i que en els nostres doncs, això, nuclis familiars o en el nostre entorn sí que s'hagin produït canvis importants. El que sí que és veritat és que suposo que ara el gran canvi que s'ha de produir és el passar d'ajudar o col·laborar al passar a corresponsabilitzar-se. No? Aquest és el gran canvi que encara queda per fer en aquests universos petits que ja han fet passes, evidentment, com dèiem, hi ha altres universos paral·lels on encara estem a les beceroles, estem com, no com als anys 70, no, sinó com molt abans. Sí, però jo, per exemple, jo m'hi fixo molt als supermercats, perquè abans, quan anaves al súper, l'home anava amb la dona portant el carro, i ella portava la llista, no? I deia, coge este panolo, i l'altre agafava. I clar, era així, no? O si anava un home sol, comprava, és que compra aquest home, comprava beguda, no? Sí. Cervesa, tot això, no? I no comprava res pràctic, no comprava un enciam. No fos cas. En canvi, vull dir, jo m'he trobat... És que l'enciam amb vodka no... Sí, no. Vaja, no ho he provat, eh? I és així, era així, ja ho tenies. I jo veig ara que l'home... per si mateix va amb un carro gran i l'omple de coses que es mengen cada dia a casa. I això és molt important. I no saps qui són aquelles persones, però es veu. I no és una cosa estranya. Abans era estranyíssim, això. Jo sempre m'hi fixava, lo comprava l'home de mare meva. Bueno, jo me recordo que anàvem a comprar i anàvem van començar a obrir els Carrefour i aquestes coses. I sortíem amb un carro ple de coses. Bueno, no sortíem, no arribàvem a sortir així. Jo anava veient llaunes de barbaretxos, tabasco, no sé què, no sé quantes, i jo anava mirant-los i quan arribàvem, i jo, quan no s'anudava, paf, ho treia tot. Anava traient. Un testo amb una planta, que dic, qui regarà la planta? Sí, jo mateixa no me'n recordo mai. Pam, treia tot. I quan arribàvem a pagar, ui, no sé. No. Jo treia, anava traient tot el que podia. Sí, sí. I, per exemple, però estic contenta i ara no he sigut mai conscient amb la família que he viscut, perquè inclús les meves germanes, o sigui, els meus cunyats, és que són meravellosos, perquè tenen una edat
una mica més jove que jo, tampoc, no tenen l'edat que ens diferenciem les meves germanes, i jo veig els meus cunyats que si tenen, han de portar els nets a la guarderia o a la biblioteca o al, on sigui, a la casa, ajudar a canviar, bueno, ajudar a col·laborar amb el meu cunyat, que tenen quatre nets, no havia canviat mai el bolquer als seus fills perquè li feia fàstic. Bueno, doncs els nets està cansat de canviar-los. Ja és un canvi. Que evolucionen també. La cosa evoluciona. Però per què? Perquè potser hem tingut una altra educació i d'alguna manera ja ens ve de en els genes, no ho sé. Sí, sí. I espero que els nostres fills continuïn. Jo crec que hi ha hagut un canvi vers les cures a infants, però les cures a gent gran crec que aquí encara tenim molta feina a fer, perquè és una qüestió que se li pressuposa encara a la dona. Vull dir, ma mare ha cuidat de la seva sogra. Conec molta gent que ha estat cuidant de la seva sogra mentre el fill d'aquella dona o aquell home... realment no cuidava, simplement convivia amb els seus pares i havia de conviure perquè era dependent aquella persona. Però sí, ens falta moltíssim aquí. Perquè no sé què passa amb les cures vers a les persones grans que es veuen com una obligació grandíssima, llavors qui té l'obligació estructuralment són les dones. Perquè amb els fills hi ha aquesta... començar a construir amb la teva parella i que pots com canviar les coses, però quan has de cuidar unes persones grans, no sé si és això, això m'ho estic com inventant jo, però com que no has de començar a construir quelcom, sinó que t'arriba, llavors, pues, pel que sigui, no està preparat o no genera un pla d'acció, diguem-ne, per aquelles cures, i llavors recau en l'estatus quo, que és la dona. I la imatge social, quan un fill decideix posar el seu pare o la seva mare, per exemple, en un centre residencial, tothom ho entén, perquè és que, clar, la vida avui està muntada d'una manera que ha de treballar. Però si hi ha una filla, jo ho he sentit, això, de criticar-la, perquè, home, podria cuidar ella, no?, abans de posar-la en una residència. Veritat, això. Sí. No, sí, i no es planteja amb un fill, no?, el fet que pugui també cuidar-la, aquesta persona. Sí. I a les dones se'ls... És a dir... Tu potser no pots cuidar emocionalment, físicament, pel que sigui, perquè tens feina, el que sigui, i moltes vegades t'has de deixar a tu mateixa per cuidar altra gent, i potser, o sigui, no tens l'opció de renunciar. Els homes la tenen sempre, però les dones no, perquè són males persones si deixen de cuidar, és veritat, pel que sigui. Sí, sí. Ho hem de deixar aquí perquè ens hem passat de temps, però... Clar, comencem amb els aires acondicionats. Emília Dalmases, Helena Roma, Rocío Moreno i Magda Torra, com sempre un plaer tertuliar amb vosaltres. Us esperem d'aquí ben poc amb una nova tertúlia. Que vagi molt bé. Igualment. Moltes gràcies. Igualment.